nit i benvinguts al magazín d'aquest dimarts. Ens tornem a retrobar amb tots vostès. Segurament si diguéssim cantar amb una coral, molta gent diria això ja està passat de moda, però sembla que a la comarca del Ripollès hi ha una revifalla de cant coral, de corals que es tornen a posar en funcionament, de corals que s'han mantingut però que necessitaven potser un revulsiu, i de tot això en parlarem amb en Bruno Nájera, que és director de la Coral Camprodon i ara també director d'aquest nou projecte de la Coral de la Vall de Ribes, a Ribes de Freser. A més, amb Bruno tenim la sort que és el president de la Federació Catalana de Cant Claver, i en parlarem de tot perquè hi ha centenaris aquí, bicentenaris per celebrar aquest 2024, però també parlarem del cant coral, aquest revulsiu de que totes les corals es van posant al dia. Bruno, bona nit i benvingut. Hola, bona nit. Dic que enhorabona perquè tenim molts... Tenim un bicentenari per celebrar? Sí, sí, l'any 2024. És el bicentenari del naixement de Josep Anselm Claver. Deixa'm dir-te l'enhorabona perquè vau ser els protagonistes del concert de Nadal de televisió del Ripollès amb la coral de Camprodon, i va ser fantàstic. Sí, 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 sí. I l'enhorabona perquè tornem a tindre una nova coral, que és la de la Vall de Ribes, o la de Ribes de Freser, que engloba tota la vall, que l'estem posant en marxa i amb molta sort. Doncs sí, sí, sí. Ja ha sigut un nou projecte. Doncs em va oferir de portar la direcció de la Coral de la Vall de Ribes, i la veritat és que, bueno, per l'experiència petita que he tingut ara amb els cantaires, doncs hem aconseguit nous incorporacions noves, ja nous cantaires, i estic preparant un gran projecte amb ells de cara a la Festa Major, que és la seva, diguem, com que és un dels concerts més importants que fan a la Vall de Ribes un cop l'any. Sí, sí. Bruno, jo deia al començament de l'entrevista que dic, però per a molts, quan diem cant coral, cantar amb una coral, et dirien, ui, això és del segle passat, això ja està passat de moda, doncs, però no, en canvi no. Els cants, les corals estan agafant una volada important, no? És que cada vegada crec que el cant coral, que és una disciplina de la cultura popular, crec que sí, ha sabut revolucionar-se, transformar-se, no? I crec que cantar una coral va més enllà de... Bueno, no cal que tingui uns coneixements musicals, però crec que el cant coral és una cosa que ens omple l'esperit. Cantar, que és una... Bueno, és l'instrument més antic de la història, no? A cantar, deien que els homes prehistòrics i les dones es comunicaven cantant, no? Fent una mena de sons, imitant els sons de la natura. I crec que animo a tothom que vulgui que s'apunti a cantar una coral, perquè és una experiència, és un retrobament amb molta gent, amb emocions. De fet, la música ens fa un lligam, no?, fraternal entre persones que els encanta el món de la cultura, de la música, i de fet hi ha gent que troba fins i tot la parella, al món coral. Vaja, que el món coral també és com un filus d'ells, al final... Sí, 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 tot. Té gràcia, però clar, al final tens connexió, parles amb la gent, amb una societat que estan creant cada vegada més individual, allò de trobar-se per assajar, doncs al final acaba creant vincles. Bueno, i no deixa de ser un empoderament també de la població. És que Josep Anselm Claver, que va ser el pare del cant coral modern, doncs la primera associació de la història va ser una coral, i era un cor de treballadors d'una fàbrica de Barcelona, cosa que es va anar estenent per tot Catalunya. I dic això perquè és que una coral forma... el formar part d'una coral és formar part d'una família, de crear un cercle d'amistat, i que crec que és molt important en la societat que tenim avui dia de tenir interessos propis, però també compartir aquestes aficions amb altres companys. Tenim un perfil de cantaire, m'estic referint. Si ho mirem per edats, tenim gent jove que participa de la coral, o és el que ens falla? En general, des de fa molts anys, les corals estan molt envellides, i realment aproximadament un 80% de les corals que tenim a Catalunya són amateurs, són societats corals, entitats que estan als municipis, no?, que treballen pels pobles, però les carros de caramelles, però cada vegada estem aconseguint baixar una miqueta l'edat dels grups,
Hi ha cors joves, per exemple. Sí, és veritat que cada cop trobem que les nostres corals doncs, són intergeneracionals. Pots trobar una persona de 35 anys o 25 amb un dels veterans no?, que tingui 65, 70 anys. No? I crec que és l'atractiu que tenim a Catalunya dels cors, que ens sabem regenerar de l'edat, i no només això, sinó dels repertoris, que hem passat del repertori tradicional, que està molt bé, però és que hem sabut d'introduir nous estils i de música contemporània. I és que reivindico que tenim uns compositors i uns arranjadors de cant coral extraordinaris, joves, i que cada cop són més professionals. Clar, allò que associem també de cant coral amb música tradicional, la música tradicional també és l'actual. Sí, sí, no? Exacte, perquè és que hi ha arranjaments de cançons tradicionals que realment són extraordinaris. O sigui, que poder sentir, ara per Nadal, o un noi de la mare, o el cant dels ocells amb un arranjament modern, crec que és la gran virtut que tenim avui dia al cant coral, de saber evolucionar, i realment jo estic treballant perquè el cant coral sigui diferent i que sigui una gran eina a la societat, un vehicle de cultura, i que ens modernitzem i comencem a mirar el segle XXI. El cant coral també hi entra el rock, perquè clar, aquí hem tingut el president de la Coral Camprodon i ens farà cantar rock amb Bruno. Sí. Doncs sí, vaig fer una... Bueno, és que jo soc una mica revolucionador del tema del cant coral i vaig oferir una aposta que era un espectacle de fusió de cant coral, orquestra sinfònica i una banda de rock. I la primera experiència que van tenir va ser durant la pandèmia, no? que abans de les crisis surten les oportunitats, no? de crear doncs, un nou estil, no? i revolucionar el cant coral, i van presentar un videoclip de cant coral amb una sinfònica i una banda de rock, la banda municipal, la sinfònica clavé, i van fer el videoclip de la cançó Camins, de Sopa de Cabra. Sí, sí. Perquè això també pot cantar una coral, no? Sí, senyor, sí, senyora, sí, sí. És allà, no, quan... és que no t'hem de tenir por. És que al final acabem posant a dintre d'un calaix de dir les corals canten només el món clàssic, sí. Canten només la cançó tradició, de la les caramelles... Sí, sí. Però és que una coral es pot atrevir a tot. Home, clar. I això sí. És el que tu pretens amb Camprodon i Ribes. Jo pretenc que hem de ser atrevits. Hem de ser atrevits. I què diu la gent? Doncs, almenys amb els meus alumnes, no? amb els meus cantaires, doncs estaran entusiasmats. Penso que la meva tàctica és que el meu sistema de treball és que primer empodero a la coral, els agafo molta il·lusió pel projecte i després és molt important el treball. I estic molt content perquè ja dic que aquí a Ripollès, la Coral Camprodon i ara la Coral de la Vall de Ribes, doncs és un grup que molt interessats pels meus projectes, els ha agradat moltíssim el rotllo, per dir alguna cosa, de revolucionar el cant coral, i això tindrem endavant, i que no tinguem por, que tindrem endavant, sempre endavant, i intentar revolucionar el cant coral, i sé que el gran públic ens ho agrairà i que omplirem a les sales de concerts. Bruno, que Camprodon, Ribes, al final també podem crear una sinergia d'una coral ripollesa, no? La veritat és que, bueno, estic sorprès perquè, ostres, pel meu gran projecte, no?, que vull fer al Ripollès de revolucionar el cant coral, doncs és una gran oportunitat que tinguem dues grans entitats del Ripollès, ara mateix que sota la mateixa direcció, no?, a mi com a director, i bueno, pretenc que d'alguna manera puguem fer una gran coproducció a la vall del Ripollès, no? a les dues valls, la vall de Ribes i la vall de Camprodon, i està en ment a mi de fer una gran coproducció entre les dues corals i més corals que els vulguin afegir a aquest gran projecte. Perquè al final és allò de dir, quan més veus, més escales, per dir-ho d'alguna manera, de veus, exacte, no? Sí, no, sí, no sí. Sé si... I els projectes poden ser molt més atrevits. Poden ser molt més atrevits, sí, no? Sí, sí, sí. Sí. Clar, és que parlàvem de la fusió del rock amb el cant coral. S'ha de saber música per cantar amb una coral, no, perquè això... aquest és el gran. Sí, sí, sí. És allò sí. De dir, clar, jo a mi m'agrada cantar, sí, però, sí. Però jo no sé el do, re, mi, fa, sol, la, si, do. No. Mira, l'altre dia a la Coral de Ribes vam estar parlant sobre... Perquè hem tingut moltes incorporacions noves, han aportat 8 persones de la Vall de Ribes. I, clar, era el debat, no?, el tema de... S'ha de saber el llenguatge musical. Jo els dic que jo quan parlo amb el cantaire... Faig servir un llenguatge científic, que parlo sobre la partitura,
el compàs, el sistema, el primer temps, la tonalitat, que si les contralts heu de cantar una tercera... O sigui, jo faig servir aquell llenguatge, però és que si algú no ho entén, doncs, li explico a què em refereixo. Jo crec que al final el cantaire assumeix que ha de tenir uns coneixements i ha de parlar un llenguatge específic o científic dintre de la coral. No cal coneixements musicals, però sí que és veritat que si cantes en una coral comences a aprendre molts coneixements de musicals, de llenguatge musical, de però parlar... Però això no ens atura, no ens ha d'aturar, no? No és un impediment. No és un impediment perquè una persona pot cantar en una coral sense coneixements musicals, que al final els anirà adquirint, eh? Sí. Per empatia, que dic jo, eh? Sí, és sí, allò sí, de dir, sí, sí. Si al final vas escoltant sí. que el director et diu això... Jo dic que vas per avorriment i al final has de parlar amb el llenguatge del director, eh? Però sí, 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 és que això deia de que l'empoderament de la societat cantant en una coral és l'obertura del món musical a tothom. Uh-huh. Vall de Ribes, 8 noves incorporacions. Quants cantaires tenim en aquests moments? Pues a la Vall de Ribes em sembla que estem ara per 23 o 24. A la coral de Camprodon són 43, perquè... També hem fet un creixement exponencial, un creixement, sí, sí. També deia, bueno, penso que quan hi ha un canvi de direcció, hi ha molta gent s'apunta, no?, a l'entitat i crec que és una oportunitat, no?, del moment que hi ha el canvi de direcció, de que s'apunti més gent al projecte. Bicentenari, Clavé, 2024, 200 anys del naixement de Josep Ansel Clavé. Com ho celebrarem a la comarca del Ripollès? Doncs com ho celebrarem? En aquestes dues, perquè clar, tot Catalunya, sí, tu com a president de la federació la ens ho pots explicar, Clavé, sí. Però a la comarca del Ripollès, com ho viurem? Doncs la comarca del Ripollès, nosaltres, al Festival Albenis de Camprodon, recuperarem una obra de teatre musical, La sarsuela, l'aplec del remei, de Josep Ansel Clavé, que va estrenar al Gran Teatre del Liceu l'any 1858. Llavors, aquestes partitures han quedat una mica oblidades, llavors, de la mà de la Coral Camprodon i l'Orquestra Simfònica Clavé, amb solistes, volem recuperar aquesta obra i en el bicentenari del naixement del mestre, doncs, tornar a reestrenar aquella obra que sembla que va quedar oblidada, però és molt important perquè va ser la primera obra de teatre musical en català. La primera vegada que sortia un actor i cantava en català a sobre del Liceu. Això gràcies a Clavé. Gràcies a Clavé, sí, sí, sí. És el pare del teatre musical en català. Doncs la primera obra escrita en català va ser de Josep Ansel Clavé, l'Aplec del Remei. Aquesta és la que recuperarem, l'estrenarem dintre del Festival Isaac Albéniz. Dintre Isaac Albéniz, sí, que, sí. Clar, que la Coral Camprodon, perdó, participi dintre del festival també és un punt important de retrobament, no?, amb el món local, que és tan bo com el món que ve de fora. Exacte. Bueno, la meva aposta des de fa 3 anys amb l'Ajuntament de Camprodon és que fem el festival inaugural amb una entitat del poble i crec que el projecte els hi ha agradat, ha estat acceptat, no?, i amb gran acceptació també per part del públic i crec que és un punt a favor també del cant coral local, de que trobin que el talent també es pot trobar, el talent de quilòmetre zero. Que talent cada metro zero, que també el trobarem a Ribes, sí. Perquè tu ens deies, estem preparant ja un espectacle, o sigui, és arribar i moldre, Bruno. Sí, sí, vull preparar un espectacle titulat Ribes Veus, i l'estrenarem per la Festa Major del mes d'agost, on vull recuperar temes de clàssics del moviment coral català, però també serem atrevits i farem temes moderns. Clar, això, quants dies assegeu a la setmana? Perquè, clar, és que els mesos passen volant. Sí, doncs, avui estem a 30 de gener, no ens en donarem compte i serem a l'agost, eh? Sí, sí, doncs la Coral Camprodon assagen 2 dies a la setmana i la Coral Ribes, la Coral de la Vall de Ribes, assagem els dijous al Centre Cultural, no?, a la Casa de la Cultura, tots els dijous a 8:45 del vespre. Sí, que la persona que estigui interessada es pot adreçar. I ara és el moment perquè comencem el nou projecte i us convido a tots que canteu a un dels cors que puc dirigir jo, però en qualsevol entitat coral del Ripollès, doncs segur que us estan esperant amb els braços oberts. Hi ha força de les corals de Catalunya, eh? Molt. És que Catalunya és un poble que canta. És
un poble que canta, i això és extraordinari. O sigui, que la força de la cultura popular, no només cantar, sinó castellers, puntaires, qualsevol disciplina de cultura popular, però en especial cantar, és una gran experiència que, de veritat, que si voleu anar a viure una experiència cultural, social, artística, us sentiu protagonistes, que voleu ser protagonistes d'un espectacle, apunteu-vos a cantar una coral. M'ha agradat aquesta frase de que Catalunya és un poble que canta. Sí. I m'ha vingut de seguida qui canta els seus mals espanta. Sí, sí. No? És allò de dir, doncs, ens fa estar bé, no? Ens crea aquesta sensació de benestar. Bruno, enhorabona per aquesta nova direcció. Et sembla que acabem amb aquest vídeo. Explica'ns una mica què escoltarem, perquè clar, aquí sí. El vídeo que hem escollit, farem aquesta barreja que t'agrada, no? Sí, sí. Doncs aquest vídeo que veurem és un videoclip que vam fer l'any 20 per presentar el projecte Claver Rock, i vam enregistrar el vídeo amb un cor de claver, un cor de noies, en aquest cas, per revolucionar, no? Que els cors de claver sempre diuen que són d'homes, doncs un cor de noies, amb la Simfònica Claver i la Banda Municipal, un grup de versions, i vam presentar doncs, aquest projecte amb la cançó Camins de la Sopa de Cabra. Doncs acabarem escoltant aquesta primera part, acabarem escoltant aquest videoclip, perquè el cant coral el reivindiquem, no?, com a essència de cultura catalana. Sí. En un any que és important, el bicentenari de Claver, i a més perquè tenim la sort que cada vegada hi ha més corals actives i que es fan propòsits interessants a la comarca del Ripollès. Bruno, gràcies per acompanyar-nos avui. Moltes gràcies. Els deixem amb el videoclip i tornem tot seguit, a la segona part.